Hòstia, Aida, mira un moment, no et creuràs el que ens acaba de passar. Vine. Què Mira passa, que Arnau? Instagram ens ha censurat 3 posts. Què dius? I ara diu... Per què? Ara no promocionarà les nostres publicacions més enllà dels followers. Són els 3 posts on apareix el dildo. Buah, però què fort, però si això és la imatge mateixa del logo i tampoc és tan explícit. Però què vol dir, que ara ens quedarem sense campanya o què? No sé, hem de parlar amb en Sergio. Que fort em sembla això. Anem a parlar amb el Sergio. Anem. Vamos. L'estigma no és sexy. L'estigma no és sexy. Amb Sergio, Aida i Arnau. Bueno, estimats becaris, com esteu? Benvinguts. Bueno, doncs avui estem una mica mosca perquè ha passat una cosa. Què ha passat? I és que Instagram ens ha censurat els nostres posts on apareix el dildo i Com? estem molt enfadats. Sí, mira. Els posts on apareix el dildo ens els han censurat. Enfoca a càmera, que ho vegin Enfoca la bé. càmera, Noemi. Però que fort. Mira, sembles la Pilar Rubio denunciant a la porta del jutjat, no sé Però, què era. a Però estàs veure. molt fort, no? A Sí, veure, sí. és una mica irònic que precisament en un programa que és de divulgació d'educació sexual ens censurin. Això dic jo. Haurem de buscar, espavilar-nos i buscar altres maneres de com aprendre sobre el tema. I ara què fem? Esto És com ho que, a solucionem? veure, si estem buscant com aprendre sobre una qüestió, no té cap sentit que tota aquesta informació ens la treguin. Això digo jo. La imatge no la canviarem. Amb el xulo No, que ha quedat no. el logo, això es queda aquí. Bueno, a veure si la convidada d'avui ens pot ajudar una mica amb aquesta Ah, que qüestió. ja teniu convidada i tot. Sí, Hombre. sí. Mare meva, si és que sou... Sí. sou I a una més la convidada d'avui és d'aquí la casa, tenim confiança en ella, o sigui que a veure si ens ajuda i anem a parlar amb ella. Vinga, anem. Vamos. Hòstia, Maria José, però si és tu! Hombre, Quina il·lusió! Sergio! Sí? Hem portat a la Maria José! Sí, Ah, molt bé. benvinguda, Maria José. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació. Tenia moltes ganes de vindre a l'Estigma no sexy. Bueno, que, clar, nosaltres la coneixem, però el públic no et coneix. Pots presentar-te una miqueta i també parlar en quins projectes estàs treballant? Sí, clar. Bueno, jo soc la Maria José Massanet i treballo aquí, a la facultat, per això aquesta sorpresa de reencontre. Companyera de facultat. Sí, i de moltes coses més. De moltes coses més. De podcast, de tot. I aquí treballo amb temes d'audiovisuals i la meva recerca, faig docència i recerca, la meva recerca es centra en temes de gènere, sexualitats i aprenentatges a través dels mitjans. I jo suposo que voldreu parlar d'això. Ah, doncs és perfecte, molt ben trobada aquesta entrevista, no? Només treballem bé aquí. Sí, precisament el que ens ha passat és que Instagram ens ha censurat una part del logo i precisament estem part fent... del logo? Una part del logo, que és un dildo. Molt interessant, sí. Ens han censurat i precisament el nostre podcast el que volem és parlar d'educació i de salut sexual i és molt irònic que ens hagin censurat un producte educatiu, no? Llavors, sí, volíem parlar amb tu, fer una entrevista amb tu sobre aquests temes i precisament explicar-te també que aquesta entrevista i aquest podcast està dintre d'un projecte de recerca que es diu Canviar el rostre, en què hem fet una sèrie de qüestionaris a joves d'Espanya per saber les seves actituds sobre salut sexual. Ah, molt bé. I una de les preguntes que hem fet és on troben informació. Val? I troben informació, ells diuen que un 40% dels joves troben informació a pàgines especialitzades i un 30% a les xarxes socials, però molt poca gent, un 10%, diu que s'informa a través dels mitjans tradicionals o digitals. Val? Llavors, volíem preguntar-te si això, d'alguna manera, es reflecteix amb la teva feina. Però abans que responguis, t'expliquem què és això. Val? Que és un polsador. És un polsador que vam presentar en l'episodi anterior i cada cop que diguem alguna cosa estigmatitzant, pam, polsarem, ¿vale? Vale. Només Sí, això. tindrem un so sorpresa. Un so sorpresa. Ah, val, molt bé, Vale? perfecte. Llavors, Val. què té a veure això amb la teva recerca, si correspon al que tu treballes? Bueno, em semblen molt interessants aquestes dades que teniu, aquests percentatges, amb la nostra recerca. Bueno, el projecte que estem fent ara, el seu nom és Transgèlit, Transmedia Gender and LGBT+ Literacy, i nosaltres treballem amb dades qualitatives. Llavors, sempre ens interessa, quan ens parlen de dades quantitatives, veure com això es reflexa amb el que nosaltres hem anat observant, no? I el nostre projecte, precisament, analitza o busca entendre com les persones joves aprenen sobre les sexualitats i els mitjans, en quins entorns i especialment en els entorns online, no? A través dels mitjans. I coincidim una mica, sense dades, amb el que acabes de comentar, no? Ens hem trobat que moltes persones joves comenten que
troben molta informació o que busquen molta la informació sobre sexualitats en xarxes socials, a través d'influencers, en altres espais com, per exemple, ara és menys usual, però n'hi ha moltes persones que ens han parlat que en la seva adolescència van utilitzar Tumblr, altres espais com foros de fans on parlaven sobre sexualitats a través de sèries que estaven veient, no? O sigui que sí que ens parlen d'aquests espais. I, per exemple, una dada interessant és quan hi ha un moment de pànic o de socorro amb algun tema de sexualitat, també es busca a través dels mitjans directament una búsqueda a Google, no? De què hacer en este caso, no? I llavors això te porta a la informació, no? A trobar informació. I, de fet, moltes de les persones joves coincideixen en què els agradaria no haver de buscar tota la informació o molta d'aquesta informació en entorns online, sinó rebre-la per altres llocs, no? Haver rebut molta més informació a l'escola, a les famílies, no? I això ho afegeixo jo, a banda de... De fet, també és interessant que aquestes persones estan detectant aquestes dades, estem extraient aquestes dades del que les persones joves perceben com a educació, no? Com el que estan aprenent. Però s'ha de dir que n'hi ha moltes altres interaccions a través dels mitjans en relació a les sexualitats en les que no consideren que estan aprenent, però sí que estan aprenent. Perquè qualsevol mitjà, quan tu interactues amb ell d'una manera o una altra, n'hi ha aspectes d'aprenentatge, de reconeixement, d'informació, no? Llavors parlaríem d'educació més no formal en sí, aquests espais? Sí, totalment informal, jo crec. O sigui, sí, molta d'aquesta educació és informal. Uau, moltes coses aquí, no? Sí, tenim moltes coses per treure. Tu què opines, Arnau? I sí, has dit, o sigui, a mi m'interessa molt el tema de xarxes socials, influencers i tal, i has dit que aprèn també a través d'influencers, i això és algo que m'ha sobtat perquè jo no conec influencers que parlen d'aquests temes. Com són aquests influencers? Tens algun exemple? Sí, doncs hi ha diversos espais que ens han anat comentant. Jo he de dir que tinc mala memòria pels noms. Però recordo que ens han parlat de la Noemi Casquet, per exemple, també de Plata lo Melón, no? O sigui, de diferents espais on han trobat informació i han après diferents temes. Vull dir que el ventall és molt ampli, des de temes més de pràctica sexual en si a temes de salut menstrual. O sigui, vull dir que el ventall és amplíssim a nivell de la informació que estan trobant en aquests espais, no? He de dir que també hi ha una contrapart, que és que hem trobat també moltes persones, algunes persones adolescents i joves que estan trobant una informació en alguns influencers o en algunes xarxes que clarament fa com una mirada antifeminista, antigènere, que utilitzen molt temes que estan candents, com per exemple ara en els últims mesos tot el tema de la llei trans o el tema del consentiment, no? Per fer com tota una volta al missatge i generar els missatges d'odi i d'antifeminisme. I aquests missatges se contraposen als altres, no? De fet, és un fenomen bastant contemporani, no? Que s'estem trobant ara, de començar a haver-hi molts influencers que tenen un discurs contrari a la diversitat sexual, a l'educació sexual i tot això, no? Sí, i llavors això se trasllada en els espais on estem treballant nosaltres amb els projectes, no? Anem a instituts i ara ens trobem una cosa que no ens trobem tant fa un temps, que és clarament actituds o posicionaments en contra dels tallers sobre sexualitats que s'estan fent, no? Que he de dir que no són la majoria, i que aquestes posicions troben un contrapunt amb les altres posicions que clarament volen treballar aquests temes i que, de fet, podríem dir que són les generacions que més discurs també de gènere tenen. Ara, avui en dia, les trobem allà i els fan front. I t'anava a preguntar que quan us trobeu aquest tipus de discursos a l'aula, quina és la vostra resposta o com reaccioneu enfront d'això? Doncs aquesta pregunta és molt interessant, és una mica complicada. De fet, he de dir que al llarg del projecte aquestes situacions que no les esperàvem, que de fet és el més interessant, quan fas un projecte de recerca també i passen coses que no esperaves i et preguntes per què està passant això, i llavors la pròpia realitat t'obre noves portes a les que anar i noves línies que seguir. I aquestes situacions ens van generar debats interns, perquè va passar que en algunes situacions nosaltres estàvem construint tallers per parlar, treballar sexualitats en relació amb mitjans i va haver algunes actituds, comentaris o algunes situacions que eren homòfobes, transfobes a l'aula. Llavors ens generava com un dilema, perquè d'una banda nosaltres estàvem construint una intimitat i una confiança en les persones que treballaven per poder fer entrevistes individuals i poder seguir com veient què pensen realment d'aquests temes, i llavors si hi ha uns missatges, uns discursos transfobs, els volem detectar i els volem entendre, volem que s'apaguen, Llavors, com fer per gestionar aquestes situacions perquè aquest missatge no quedi a l'aula en un projecte com aquest,
però al mateix temps no generar com un discurs extremadament educatiu de part nostra, que nosaltres som investigadores i no anem a fer una acció educativa en si, no? I per sort vam tindre com aquesta contranarrativa que va vindre del propi estudiantat, que va respondre a aquestes respostes, a aquestes dinàmiques, per això, antifeministes, transfobes, homòfobes, o sigui, va respondre a aquestes actituds i el propi estudiantat es va regular tot O això. sigui que hi havia una autorregulació dins de la mateixa aula. Sí, i era molt interessant perquè realment aquestes persones que construïen les contranarratives, aquests discursos d'odi, tenien un discurs molt ben preparat, sabien fer front de manera molt adulta, sense discussió, sinó simplement exposant els continguts i generaven uns debats realment productius i molt complexos. És molt interessant. Què us sembla si fem Sí. polsador als instagramers i els influencers Els mals referents. contrari a la diversitat? Sí, dale. Dale. Sí. Així ja en tenim una. Ja en teniu una polsada. Clar, i a la línia del que mencionàvem dels influencers, també has parlat abans has mencionat diverses plataformes web on el públic jove també s'informa. Has mencionat Tumblr, que això jo crec que és més potser de la meva generació, potser no tant de la generació de l'Arnau, però jo recordo que a Tumblr trobes de tot. Sí. I també això em fa pensar en plataformes web actuals com Twitch, també el contingut que trobes a Twitch a vegades, tot i que no ha de ser explícit, és qüestionable, i estic pensant en pools, bitches, just chatting i aquest tipus d'atacs que a vegades poden portar a error, o si no, fins i tot OnlyFans, que això jo crec que és una mina d'informació sobre comportaments a l'adolescència, també. Sí. Ara de nou hi ha un munt de coses que comentar aquí. Sí, jo crec, vaig intentar resumir una mica la nostra la perspectiva i també el que ens hem anat trobant, no? Jo crec que tots aquests nous espais, en molts casos, no són tan diferents d'espais que hi havia anteriorment, on se generaven aquests debats, aquestes discussions, no? Ara hem parlat de Tumblr, però també abans hi havia com molts foros de fans on moltes persones joves comentaven sèries que estaven veient, no? I representacions que hi havia en aquelles sèries, per exemple. I allà també hi havia un munt de discussions i un munt de temes interessants, i moltes d'aquestes sèries també van tindre controvèrsia, no? Recordo en el seu moment Fisicoquímica, no? Un grito de socorro de Fisicoquímica representa les festes Petting, no? Com si això fos tota la sèrie i tot el seu contingut, no? I veure que als foros de fans es generaven com discursos realment interessants i debats en els que estaven aprenent, no? Sobre les representacions que hi havia. I ara sembla que també molts d'aquests discursos s'han mogut a altres espais, no? Ara seria difícil entrar a un foro de fans d'una sèrie, en canvi és molt més fàcil trobar tots aquests discussions en xarxes socials de la sèrie o tot això, i Tumblr igual, no? Tumblr tenia en el seu moment una quantitat de discussions, temes, representacions, d'aspectes sobre sexualitats que les persones joves se sentien molt còmodes allà. Ha perdut molta part de la seva influència a Tumblr, segurament també per totes les limitacions al contingut sexual que ha tingut, que això també va limitar molt, i tot això s'ha anat movent a altres espais, no? Ara parlaves d'OnlyFans, però també OnlyFans és veritat que moltes persones adolescents en menors no volen parlar d'OnlyFans. Tothom coneix OnlyFans, però no parlen tant, no? Però sí que n'hi ha també altres espais on s'estan movent, i espais clàssics que segueixen sent molt populars, com per exemple el porno, no? Que no hem parlat. Gran tema. Sí, gran tema. I jo crec que en tots aquests espais sempre n'hi ha que no els pots veure des de la mirada positiva o negativa, sinó que són espais complexos, on passen moltes coses i on les persones donen sentits de maneres impensables a vegades, no? I en base a la seva experiència, la seva posició, les seves vivències, o sigui, i en base a tot això trobes un ventall enorme d'experiències al voltant d'això. No sé si t'he respost la pregunta. Sí, d'una forma molt completa, que això també ens obre un debat. Sí, de fet, jo t'agafo una cosa que has dit, que has deixat caure, però vull que entrem, que és el porno. El porno, com estem vivint aquí a Catalunya, hem vist fa poc a TV3 aquest documental, no? De generació, era un programa de generació porno, on s'ha fet un discurs crític sobre el porno i tal. Sí. Però el porno és un espai, un mitjà, un espai de visualització, d'aprenentatge, de vegades positiu, de vegades negatiu, que normalment s'enfoca des d'una perspectiva negativa, però que mai es porta als espais educatius. Llavors,
Què heu trobat? Heu treballat sobre el porno? Què heu trobat sobre el porno? Què hi ha del porno? Què podem dir? Sí, de fet, sobre el porno podríem parlar molta estona. Podríem fer un programa sencer sobre el porno. Sí. Bueno, primer potser si pensem en quin tipus de consum de porno fa aquest públic adolescent. Sí, hem trobat com moltes coses dintre del porno, no? Allò que dèiem no pots dir-li generació porno, no? Què és la generació porno, no? O sigui, existeix això? Totes les generacions, des que existeix el porno, totes les generacions han vist porno. Sí, mundo porno perquè tothom, no? Sembla que cada cert temps tenim com un pànic amb el tema del porno, no? I n'hi ha com un programa on hi ha algo que fa saltar les alarmes, les famílies s'espanten, les escoles també, o sigui, les persones adolescents i joves diuen no es para tanto, és tranquil·litat, no? I tornem a començar, no? I curiosament ara fa poc hem tingut aquest tema de la generació porno amb el programa de TV3, que un programa que realment semblava que no feia complexa aquesta realitat que és molt complexa. I en el projecte hem tingut moltes dades sobre aquest tema, preguntant a les persones adolescents i joves on aprenien sobre les sexualitats o quins imaginaris, on es treien aquests imaginaris sobre les sexualitats, ens parlàvem molt sobre el porno. De fet, puc dir que pràcticament no hi ha ninguna persona que no hagi consumit porno o hagi vist porno en algun moment. Tant nois com noies. Nois i noies, sí. He de dir que aquí trobem bastantes diferències de gènere, igual com amb qualsevol ús mediàtic pràcticament. O sigui, es troben bretxes de gènere, diferències, o sigui, sempre se troba tot això. I en el cas del porno, per exemple, en el tema de l'accés o el consum, ens trobem que mentre que el consum de la majoria dels nois és totalment voluntari o inspirat per alguna persona que coneixes o alguna amiga, en alguns casos o en molts casos de les noies ens trobàvem que moltes vegades era un consum involuntari. Havien vist porno perquè els havia posat algun company de classe enmig d'una classe, fins i tot, en una festa o alguna de sobte havien posat porno, algo molt inesperat, que els havia, com en algun cas, generat com rebuig, trauma, perquè no esperaven això i no ho volien veure en aquell moment. De fet, és molt interessant quan les persones joves utilitzen metàfores per a explicar els seus usos mediàtics. I en el cas del porno vam trobar com metàfores interessants, sobretot per part de les noies. En un cas, una noia que no esperava veure porno en el moment en què va passar, que va ser un visionat involuntari, comenta que la primera impressió que va tindre és que allò era una carnisseria. Què dius, una carnisseria? Sí, totalment. Home, segons el pla que trobis com a primer... Ja. Bueno, clar, i segons el que surti de pràctiques, doncs ja... Sí. I una altra noia, recordo que pensava, comentava constantment que li semblava que allò era el Circo del Sol, que parecien que també. Segons el que trobis també podria ser, sí. I això són dos exemples, hi havia com moltes altres exemples. I llavors també lligat a aquestes diferències de gènere en el consum, no només en l'accés, que moltes vegades el d'ells és molt més voluntari que el d'elles, o que inclús ells fan covisionats, cosa que és poc comú en el cas de les noies. O sigui, covisionats és un grup de nois que veuen conjuntament porno i el comenten, i que fins i tot aprofiten per tocar-se mirant aquest porno en conjunt. Això és poc comú en el cas de les noies, pràcticament no hem trobat cap cas, i això mostra diferències d'usos en quant a aquest contingut, també estigmes i estereotips que recauen sobre això. I tampoc és una cosa nova d'aquesta generació. No. És una cosa que han fet moltes generacions. Està com molt més normalitzat l'ús entre els nois i aquest ús conjunt. I després també altres diferències en quant a com aquestes representacions podien representar o no la seva realitat. Per les noies fa molt més evident aquesta llunyania en les experiències reals. Una vegada tenen experiències sexuals no es veuen representades gairebé allà, però també n'hi ha aspectes molt interessants en quant a aprenentatges, que vam trobar persones adolescents i joves que comenten que, de fet, és la primera imatge sobre una pràctica sexual que han tingut ve d'allà, i la necessitat de tindre aquests imaginaris quan eres adolescent o jove i poder imaginar-te què és allò. I el porno ho va proporcionar, en altres llocs no ho trobàvem. O inclús, més interessant, per a poder entendre cossos no normatius, persones que ens han explicat que estaven tenint una relació amb una persona, per exemple, trans, i que no podien imaginar com era el sexe amb una persona trans i havien buscat porno alternatiu on poder imaginar-se tot això i poder interactuar de la manera com més còmoda possible. Llavors, clarament, uns aprenentatges que estan tenint lloc a través del porno. I també trobem una mirada molt més crítica i molt més que destaca això, les mirades masculines que hi ha en el porno més mainstream, per exemple,
temes de representacions estereotipades, tal, o sigui, persones joves que t'estan dient que troben, que tenen una mirada crítica i que troben que n'hi ha tot això en el porno, no? I no pues, el que s'estava donant a entendre amb aquests discursos del pànic que sembla que són fulles en blanc on recau tot i són incapaços de donar sentit o ser crítiques amb aquests Ha de continguts. fer una reflexió amb el que reben i després doncs, reinterpretar-ho. Exacte, donar sentit a allò de maneres molt diverses, no? Clar. O sigui, no són un full en blanc. I això era molt interessant, no?, amb el tema del porno. O també inclús mecanismes que tenen les persones adolescents per fer front a obstacles que es poden trobar en el consum de porno, no? No sé si recordes tu, Sergio, també, quan ens parlàvem del no porn, no? Sí. O sigui, utilitzar el no porn per poder escapar als filtres que n'hi ha en els entorns online. Podríeu haver fet alguna cosa així, vosaltres, per escapar al filtre d'Instagram, no? Ostres. I que no els censuren i poder arribar al que volen, o també inclús si volen penjar algun contingut, no? O sigui, que és interessant perquè sembla que el porno és un espai mediàtic que ells estan consumint, que, no tenen, o sigui, que tenen un discurs crític sobre el porno i que saben que, en certes maneres, el que està allà és ficció, de vegades és inclús violent, i són conscients d'això, no? Sobretot les noies, dius, que fan aquest Sí, tipus de... les dones més que els homes. Però que hi ha certs usos del porno que per ells estan sent positius, diguem-ne, que és com entendre altres cossos no normatius, Sí. no? Llavors hi ha aquesta relació una mica dicotòmica entre el porno. Porno sí, porno no. Sí, sí. I com creus que això haurien de portar als espais educatius? En el cas del porno, per exemple, crec que és un exemple excel·lent per tot això, no? Perquè el porno, o sigui, el camí seria prohibir el porno. Lo desitjat, el que vol algunes persones és prohibir el porno. Penso que és improhibible, o sigui, no se pot prohibir. I després hi ha com molta preocupació. Llavors, la idea és, si tant preocupa el porno, per què no entrem al porno a l'escola? Per parlar sobre el porno, no? O sigui, l'ideal seria poder entrar al porno en un espai on se faig aquesta mirada crítica, se debate sobre el porno. I, de fet, el que és més paradoxal, no?, és que el porno ja està a l'escola. És a dir, tenim por d'entrar al porno o el que tenim por és de parlar sobre el porno, perquè no sabem com parlar sobre el porno, perquè el porno està allà. De fet, moltes de les persones que parlen d'aquest consum involuntari ha sigut dintre les aules, ha sigut en... Mentre el profe estava parlant de... Exacte. Mentre estàvem parlant Classe de matemàtiques. s'estava veient porno, no?, en l'aula. Clar, que hem dit això, però un incís, a quines edats esmenten haver tingut el seu primer contacte amb el porno, que això no ho hem... Sí, llavors jo no puc parlar de percentatges, perquè ho comentava, perquè són Clar. dades qualitatives, però hi ha persones que parlen des dels 10-11 anys fins a persones que han començat a consumir porno als 13-14. I, curiosament, algunes d'aquestes persones diuen jo vaig arribar tard. Ostres, O sigui, jo soc dels... la seva percepció Clar, és aquí està el tema de fins a quin punt un cervell, no, de 13 anys està preparat per a aquestes coses, no? Sí. Que és una altra discussió més del caire neurocientífic i tal. Però la qüestió és que està passant. Sí, és que està allà. Sí, i sí. I llavors és el que va passar en fisicoquímica, tornant a l'exemple d'abans, no? Quan els pares o les famílies van dir que se prohibisca física o química, és pràcticament impossible prohibir un contingut audiovisual avui en dia. O sigui, és molt difícil. Sense caure en la censura. Sí, sí, que és el que pot passar, no?, si el vols prohibir, perquè l'accés és tan ampli, no? I llavors, és el camí prohibir-lo o el camí seria entrar fisicoquímica a l'escola, de nou? O sigui, parlem de fisicoquímica i parlem d'una manera no moralitzadora o criminalitzadora, no? Discutim fisicoquímica. Fisicoquímica té unes representacions molt interessants, igual que el porno ells estan donant uns usos que poden ser interessants, discutim això, no? I donem sentit a lo que estem veient. És interessant, no? Perquè connecta una mica amb l'anterior programa, no? Que parlaven de la narrativa de l'estigma i com certes narratives poden estigmatitzar. Si som conscients de com estigmatitzen i les portem a les aules, podrem donar eines per destigmatitzar, no? Sí. Doncs és el mateix. Sí, Que passa? Ara, el física-química podria ser l'élite d'ara, Sí, no? Una mica. Exacte. sí, totalment. Sí. Vale, doncs Maria José, hem parlat de moltes coses, però així ja, com per anar concloent el programa, algun missatge que vulguis llançar, un titular de relació entre joves, mitjans i sexualitat? Alguna cosa? Sí, bueno, és també una pregunta molt interessant, la veritat, perquè la relació entre joves i mitjans sempre s'ha tractat com des de posicions oposades, tradicionalment en la recerca, aquelles posicions que són com molt optimistes i aquelles que són com molt pessimistes, no? Les optimistes normalment s'han situat pues, les empreses tecnològiques, els governs, no? I aquell missatge d'introduir tecnologia a l'escola perquè es salvarà, no?, aquesta tecnologia, o la posició contrària que és ens portarà a la perdició, els mitjans són com molt negatius, que ve més normalment des de les famílies, els entorns educatius, etc. No?
I el problema, a més, s'incrementa quan a joves mitjans li sumes sexualitats, que encara sembla que és com més oposat tot, no? I llavors, des del nostre projecte de recerca sempre hem tingut com la mirada de que aquestes posicions han de dialogar, no? O sigui, s'ha de trencar aquestes posicions tan dicotòmiques perquè, de fet, no generen un debat productiu. O sigui, el debat ha d'anar per veure la complexitat que n'hi ha al voltant de tota aquesta relació, no? I que n'hi ha com aspectes de riscos, relacionats amb els riscos, però també n'hi ha com molts beneficis, no?, que se treuen d'aquesta relació. I, de fet, recordo que una part del nostre projecte, que busca aquesta mirada més complexa i la fa a través d'un aproximament bottom-up, podríem dir que és des de donar veu a les persones adolescents i joves i que aquesta veu entra també en discurs, és a dir, sempre les persones adultes estem parlant sobre les persones joves i més en l'àmbit de recerca, i aquest projecte busca que la perspectiva, la mirada, els discursos de les persones joves entren també al debat, no? I és quan això es fa molt complex, quan parla això, no? Quan veus que n'hi ha hagut moments en què n'hi ha pràctiques que han pogut ser de riscos, però també n'hi ha moments en els que s'estan traient beneficis d'aquestes pràctiques, no? I això està com també molt inspirat, he de dir ara, per a concloure, no? Recorde que fa uns anys vaig veure en la mostra de nous formats televisius, vaig veure un producte que havien fet, crec que era una cadena, no sé si belga o francesa, ara no recordo bé, un projecte que es deia My Name is Clitoris. I eren un grup de noies que parlaven des de la intimitat de les seves habitacions, o sigui, des de l'espai més íntim on havien viscut la major part dels seus dilemes, preocupacions o plaers relacionats amb les sexualitats, parlaven a càmera i explicaven com havia sigut, no? Les seves sexualitats, tots els aprenentatges, totes aquelles buits que havien trobat i tal, no? I parlàvem de mitjans i tal, i parlàvem d'una mancança en tots aquests àmbits, no? S'havien sentit com molt soles en tot el creixement, en la relació a tot el tema de les sexualitats, no? I noies que explicaven que fins a que havien sigut grans no havien entès, doncs això, coses tan íntimes o tan populars com temes de salut menstrual, no? I llavors allò va ser com molt inspirador, no? Perquè d'una banda era un producte que si el traies d'allà, el portaves a una escola, era superinspirador i podia obrir com molts debats sobre tot aquest tema, per tant un producte audiovisual que era un producte educatiu, però també dintre del propi producte es parlava de com els mitjans servien per tot això, no? I feia com molt complex tot el debat, no? O sigui, tenia com discursos molt amplis i molt complexos. Una mica aquesta és jo crec que la posició que hauríem de tindre, que siguin els salvadors o el mal, està molt més dialogant tot, i crec que hem de mirar de buscar aquest diàleg que ho fa complex. Clar, el diàleg per abandonar també aquesta postura paternalista, que sovint es té quan s'aborda qualsevol qüestió referent a població més jove. Sí, n'hi ha una mirada molt adultocèntrica, i llavors aquesta mirada s'imposa sobre les experiències de les pròpies persones joves, no? Que són les que ho estan vivint. Doncs què em sembla per tancar? Fem un a la censura i que poc es comenta, que ens han censurat precisament el post que diu la censura no és sexy. Exactament, sí, això és molt fort. Una cosa interessant. I intentem treure'ns la mirada adultocèntrica quan parlem de la relació dels mitjans, els joves i la sexualitat. Perfecte. Doncs moltes gràcies per la visita, Maria José, i jo crec que com hi ha confiança... Exacte, el capítol d'avui el podem despedir des d'aquí, jo crec, no? Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ens veiem pels passadissos de la facultat. Sí. Exactament. I si ens voleu seguir a xarxes socials, @estigmanosexy, Instagram, a TikTok, i també estem a YouTube i a Spotify. I ens veiem al pròxim programa. Adéu. Bueno, doncs molt fort, no, això? ¿Es por lo del Instagram o no es por lo de Instagram? La censura super heavy. Jo estic tan enfadat que mireu el que he fet. He posat en un marquito ¡Ay, me encanta! la nostra censura d'Instagram. És genial. Que acabo de enseñar a cámara. Perdón. Espera, lo enseño a cámara porque esto es Que no s'oblidi. molt Sí, fort. sí. Bueno, aquestes censures poden portar molta publicitat. Sí. Sí, sí. Ja veràs, ja. Tota publicitat, encara que sigui... @Instagram ens aprofitarem de la vostra censura. No ho sabem. No sé si és la gent que va fer. No ho sé. És que tampoc ens han informat de Però res. si no, tornarem a obrir un compte. Hombre. Perquè això no es pot. Ho col·loquem aquí Sí. en memòria de este momento de censura. En memòria de la censura. Instagram va por ti.